La festa de Halloween va guanyant terreny a la castanyada. Mica en mica, la víspera de Tots Sants es converteix en una barreja d'aquestes dues tradicions. Aquest any, al barri de Ponent, celebra la nit del 31 d'octubre amb una castanyada popular que inclou, també, un passatge del terror. Esta fiesta es un poco que la hemos traído de afuera de otro país, lo que pasa que es pues promocionar un poco la castañada popular del barrio y hacer esta fiesta para los niños, ya que está introducida y entonces para que lo disfruten un poquillo más. He venido porque hacen el pasaje de terror aquí en el barrio, vivo aquí cerquita y he venido a llevar a la niña a ver cómo, qué tal está aquí el pasaje de terror. Tot i la por, els nens i nenes no perden detall d'aquest malson, i és que la recreació d'aquest espai ha suposat un mes i mig de feina. Y la sala primera que tenías que entrar daba mucho miedo. Y era difícil porque había uno escondido y me ha dado más miedo la segunda parte, la del hospital. Per altra banda, el Museu de Can Amat també reviu el costat més tenebrós de Viladecans amb els seus contes de sang i fetge. Les històries de sant i fetge que explica la Marta Domènech es basen en fets reals de la història de la ciutat, com la peste del segle XVII, les derrotes de Sales, etc. I per tant, el que intenta una mica és, a partir d'aquestes històries reals, adaptar-les amb històries de sant i fetge perquè tinguem una mica de por a aquesta castanyada. Halloween i la castanyada, una diada on el terror omple els carrers.